Vols convertir-te en un detectiu de minerals? L'estructura i composició d'un mineral són factors clau que defineixen propietats com la conductivitat, la fluorescència, la brillantor o la duresa. En molts casos, gràcies a les seves propietats òptiques i mecàniques, la identificació del mineral és fàcil. En d'altres casos, però, calen eines addicionals que proporcionin més informació sobre quina estructura tenen i així poder identificar-los inequívocament. Ens ajudes a descobrir-ho? Aquí tenim dos tipus de cristalls que hem sintetitzat en un laboratori de Liquà, però que es poden fer a casa fàcilment. Aquest, que és d'un color blau intens, i un altre d'un color blanc amb zones incolores. Per obtenir els cristalls sintètics, hem dissolt les sals que aporten els constituents del cristall, en aigua, en concentracions elevades i a alta temperatura. Després, s'han deixat refredar aquestes solucions saturades a temperatura ambient. Amb el pas del temps, es van formant els cristalls. Com podem saber quina forma tenen els cristalls i quins àtoms els formen? A un nu hem vist que tenen colors diferents i si els observem, veiem que també tenen una forma diferent. En moltes ocasions, els minerals tenen una forma externa que ve determinada per l'estructura interna, és a dir, com es col·loquen aquests àtoms dins d'aquesta estructura. Com un detectiu, avui esbrinarem com és aquesta estructura interna mitjançant tres eines diferents. La primera eina que utilitzarem serà la lupa. En el nostre cas, utilitzarem una lupa binocular. Els minerals poden presentar formes externes geomètriques que en reflecteixen l'ordre intern. Amb aquesta lupa podem veure clarament com el cristall de color blanc té una forma de cub, mentre el cristall de color blau té una forma de romboide. Els microscopis òptics permeten ampliar el que veiem a ull nu, però per veure els cristalls amb més detall cal utilitzar un microscopi electrònic. Amb el microscopi electrònic d'escombrat, el SEM, ja podem veure amb molt més detall la morfologia dels dos monocristalls. Amb el SEM, a més, podem saber quins elements químics formen els cristalls. Veiem que el cristall de color blanc conté àtoms de sodi i de clor. Per tant, podria ser un clorur de sodi. El cristall de color blau té àtoms de coure, sofre i oxigen. Podria ser, doncs, un sulfat de coure, tot i que encara no podem saber en quina estructura ha cristal·litzat. Per definir encara molt millor com estan col·locats els àtoms que formen aquests cristalls, farem servir una tècnica anomenada difracció de raigs X. La difracció de raigs X ens permet obtenir l'empremta dactilar dels cristalls que és característica per cada tipus. Amb aquesta empremta dactilar, en forma de gràfic i diferents pics, podem identificar inequívocament els materials i conèixer exactament la seva estructura interna. Veiem clarament com els dos gràfics són diferents pels dos cristalls escollits. Pel clorur de sodi, el cristall blanc, veiem que té una estructura cúbica i el seu equivalent mineral és l'halita, és el que nosaltres coneixem com a sal. Pel sulfat de coure, el blau, veiem els pics característics de l'estructura triclínica. El seu equivalent mineral és la calcantita. Els cristalls que hem fet avui ja coneixíem què eren prèviament, però en molts casos, en la síntesi de materials, necessitem saber quina estructura interna tenim i a la natura trobem minerals que necessitem identificar. Avui hem vist com tots els cristalls tenen una estructura atòmica i una empremta dactilar única que els caracteritza. Mitjançant les tècniques que hem vist, hem conegut l'estructura interna, hem conegut quins àtoms el formen i, fins i tot, podríem saber quines propietats els caracteritzen. Voldries tu també ser un detectiu de minerals?